Al llarg de la història són moltes les ubicacions que han compartit per diferents factors, punts de vista, actuacions o fets que han marcat el seu caràcter actual. Al Llevant espanyol existeixen diversos casos que per afinitat històrica tenen en comú model productiu, imatge o intencions de desenvolupament. Molts d'ells segueixen a dia d'avui fidels a aquesta afinitat i de fet inclús estreteixen la seva relació en busca de fórmules que contribuïsquen a millorar el seu estat actual. Un cas visible i pràctic són les ciutats d'Alcoi i Terrassa. Totes dues coincideixen en diferents aspectes, com la seva tradició tèxtil, la seva decoració modernista o una ferma voluntat per a mirar cap al futur amb el prisma de la tecnologia i la investigació. Esta relació, que dura ja segles, ha viscut avui un nou capítol que farà a les dues ciutats caminar de la mà cap al futur i amb el suport que les aporta la seva pertinença a la xarxa Impulso i a l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees. Alcoi vol aprendre de Terrassa, especialment en quant a la conservació dels nombrosos elements propis del patrimoni industrial. Continuar treballant en molts projectes que estem compartint i més que en volem compartir. Sabeu tots la relació que ens uneix a Terrassa de forma històrica. Som dos ciutats que compartim moltíssimes coses, dos ciutats industrials, dos ciutats tèxtils, dos ciutats modernistes i dos ciutats que aposten per la innovació. Ciutats que estem a molts espais a l'àmbit nacional i a l'àmbit europeu. Som ciutats que formem part del Consell Rector de la Red Impulso, som dos ciutats que estem dins d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils, i dos ciutats que estem treballant, com deia, en molts projectes en comú. Estem treballant per a poder presentar-se conjuntament en projectes europeus. I a més, Terrassa és una ciutat de la que també Alcoi vol aprendre, perquè és un model a seguir en innovació, en aposta per la indústria. És un model a seguir també en recuperació d'espais industrials per a convertir-los en centres d'innovació, igual que volem fer a Alcoi en el projecte de Rodes. La col·laboració entre les dues ciutats portarà una delegació alcoiana a participar també de la Fira Modernista que es celebra entre el 12 i el 14 de maig a la ciutat catalana. De fet, Alcoi és la primera població que no pertany a Catalunya que és convidada a participar d'aquest esdeveniment, en el que s'abordarà la promoció turística vinculada al modernisme que comparteixen les dues localitats. Tenim certs paral·lelismes, dues ciutats amb una tradició industrial, centrades en l'àmbit del tèxtil, dues ciutats també que compartim una aposta molt clara per la cultura, dues ciutats amb una vitalitat cultural molt important, i que també fruit de l'època de la revolució industrial ens ha deixat un patrimoni modernista molt destacat. Jo diria que el d'Alcoi és un dels més destacats de la Comunitat Valenciana, el de Terrassa un dels més destacats de Catalunya, i a més ara, en aquest moment, les dues ciutats estem centrades en l'estratègia de la innovació, no? de treballar aquest nou model de promoció econòmica dels dos municipis basats en el coneixement, en la innovació. Alcoi serà present, i gràcies per aquesta invitació, a la Fira Modernista de Terrassa, en un projecte també del qual volem aprendre i volem fer possible també a la nostra ciutat per a posar en valor tot el nostre patrimoni modernista. A més dels alcaldes, també els responsables d'innovació dels dos consistoris han participat d'un intercanvi d'idees que esperen molt productiu per a les dues poblacions.